Bon dia. Bé, molt bon dia a tothom. Avui anem una mica més d'hora de l'habitual. Avui, de fet, també hem començat el Consell Executiu mitja hora abans, l'hem fet a les 9. Avui ho hem avançat tot perquè som a la setmana final del judici del Tribunal Suprem i hem hagut d'ajustar les agendes per poder-hi assistir com a govern. Perquè avui demà, doncs, com vostès saben, hi haurà la intervenció dels advocats i també hi haurà els delegats finals dels presos i les preses polítiques, i tant el president Torra com el vicepresident Aragonès com jo mateixa serem al Suprem per donar-los suport. Suport davant d'un judici que, a tenor del que va exposar la Fiscalia en les seves conclusions finals, no ha servit de res, malgrat totes les proves i totes les evidències que desmuntaven el seu relat fictici de rebel·lió i de sedició. Segur que veurem novament un enorme exercici de dignitat per part dels qui estan sent jutjats, i em permeto fer referència especial als companys que porten més de 5-6 dies empresonats, com són el vicepresident Oriol Junqueras, els honorables consellers Jordi Turull, Josep Rull, Quim Forn, Raül Romeva, Dolors Bassa, la presidenta Forcadell i Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, per als qui esperem aquests propers dies una sentència absolutòria. I bé, doncs, després d'això i d'haver ajustat els horaris, doncs, per part del govern, avui hem aprovat l'acord per a l'elaboració d'una estratègia de lluita contra la corrupció i d'enfortiment de la integritat pública. De fet, des de la Secretaria de Presidència i de Transparència i de Govern Obert del Departament d'Exteriors, conjuntament amb els departaments d'Economia i Hisenda, de Polítiques Digitals i de Presidència, i d'acord també el que recull el Pla de Govern de la 12a legislatura, per impulsar la integritat pública i lluitar contra la corrupció, doncs s'ha impulsat l'elaboració d'aquesta estratègia de lluita contra la corrupció en àmbits com poden ser la contractació pública, la fiscalitat, les subvencions, la funció i direcció públiques, les incompatibilitats, el conflicte d'interessos, els grups d'interès, la protecció d'alertadors i de bústies ètiques o dins del marc d'integritat. Entenem que aquest abordatge global és la via més efectiva de disposar, per una banda, d'una legislació anticorrupció que impliqui sancions i, per altra banda, també aplicar els marcs d'integritat en què la prevenció i la cultura ètica englobin el conjunt de l'administració pública. De fet, des del govern també ens hem volgut fer nostres les recomanacions dels organismes internacionals com l'OCDE, la Transparència Internacional i també Nacions Unides per abordar de forma global la lluita contra el frau i contra la corrupció. Per al disseny i per al seguiment de l'estratègia, voldrem tenir en compte també els criteris que es puguin establir des de l'Oficina Antifrau de Catalunya, també la Sindicatura de Comptes i també el Síndic de Greuges. Així mateix, la participació de la societat civil organitzada i l'opinió d'experts en matèria d'anticorrupció es tindran igualment en compte per definir les actuacions i per definir-ne la seva implementació. El compromís del govern és que en un termini màxim de 6 mesos estigui elaborada l'estratègia de lluita contra la corrupció i d'enfortiment de la integritat pública i pugui ser portada a aprovació per part del Consell Executiu. Aquesta estratègia detallarà 25 actuacions i projectes concrets que tindran un impacte que serà mesurable i s'implementaran a l'administració de la Generalitat i a les entitats del seu sector públic en un termini de 2 anys. Això, com deia, va vinculat en aquest pla de govern que abans els he esmentat, i si m'ho permeten voldria també en aquest sentit afegir un punt més, i és que el govern ja està treballant també en l'aprovació del que és el Pla de Prevenció contra el Frau i la Corrupció 2019-2021,
i el desplegament de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides per al Desenvolupament Sostenible, on la lluita contra la corrupció apareix també de manera destacada. Avui també en el Consell de Govern hem aprovat de reduir la utilització d'envasos i productes de plàstic d'un sol ús. El model econòmic tradicional de produir, consumir i llançar s'ha demostrat insostenible, es demostra cada dia, i per aquest motiu des de fa anys els governs ja estan treballant i estan promovent la transició cap a una economia circular, i el govern de la Generalitat ha estat també impulsor de diverses polítiques públiques per tenir un món més sostenible i respectuós amb el medi ambient. Vull recordar, per exemple, l'aprovació el 2015 de l'estratègia d'impuls a l'economia verda i a l'economia circular i l'aprovació de l'estratègia catalana d'ecodisseny per a una economia circular i ecoinnovadora, el programa de prevenció i gestió de residus i recursos de Catalunya i el Pacte Nacional per la Indústria, amb l'objectiu, tot això, de fer visible el conjunt d'iniciatives que s'estan impulsant a Catalunya, doncs, i que a través de l'Observatori d'Economia Circular de Catalunya es varen poder presentar l'any passat. El plàstic, com tots saben, és un material que certament ha aportat grans beneficis a la nostra societat, no obstant això, per reduir el seu impacte ambiental és necessari repensar-ne la seva manera d'utilitzar-lo, de dissenyar-lo, de produir-lo i d'eliminar-lo, especialment en el cas dels productes plàstics d'un sol ús. Cal tenir present que els residus de plàstic són un dels principals impactes ambientals en el medi marí, ja que representen el 85% de les deixalles marines. Per tot això, el govern hem aprovat avui un acord que recull tot un conjunt de mesures per reduir la utilització d'envasos i de productes de plàstic d'un sol ús a les dependències dels diferents departaments de la Generalitat i també en els organismes del sector públic i en els actes que s'organitzin. Estem parlant de materials plàstics com poden ser els coberts, els plats, els gots, les tasses, els bastonets per moure begudes, etc. Com a alternativa, s'han d'utilitzar de forma prioritària productes reutilitzables de vidre o de metall o bé fabricats amb d'altres materials com, per exemple, el paper, la fusta o el plàstic compostable. Queden exclosos d'aquest acord els contractes de serveis d'àpats i de restauració i els contractes de màquines de venda automàtica dels centres sanitaris i dels centres penitenciaris, on els òrgans de contractació, però, hauran d'aplicar els preceptes de la guia d'ambientalització de menjadors col·lectius. Els productes per al consum propi del personal queden també exclosos. No obstant, es recomana que no es facin servir en els llocs de treball productes envasats en plàstic d'un sol ús. Alhora també es promourà la reducció dels productes d'usar i llançar mitjançant la contractació pública. D'aquesta manera, s'inclourà la prohibició de subministrar begudes en envasos de plàstic d'un sol ús o d'utilitzar envasos, coberts, plats, gots d'un sol ús com a clàusula ambiental als plecs de clàusules o documents que regeixin les licitacions de contractes per als serveis d'àpats i de restauració. En conseqüència, caldrà preveure, sempre que sigui possible, sistemes de distribució alternatius, com l'ús de gerres, sortidors o bé sistemes de dipòsit, de devolució i de retorn, o l'ús de productes per a materials alternatius com el vidre, el metall, el paper, la fusta o, com he dit abans, el plàstic compostable. Amb aquest acord, amb el govern es vol anticipar a la transposició de la directiva del Parlament Europeu i del Consell relativa a la reducció de l'impacte ambiental de plàstics d'un sol ús i millorar la sensibilització de la societat envers d'aquest problema i d'aquests materials. A la reunió d'avui també hem aprovat l'acord pel qual impulsem la compra pública estratègia d'innovació a la Generalitat. La compra pública estratègia d'innovació serà un dels eixos principals de les polítiques de contractació pública de la Generalitat i del seu sector públic. Entre els àmbits en els quals caldrà incorporar mesures innovadores hi ha, per exemple, tot el que fa referència en els contractes de foment de l'estalvi i eficiència energètica en edificis i equipaments públics,
l'ús als de foment de la mobilitat sostenible i l'ús de vehicles no contaminants que tinguin per objecte la simplificació de procediments i tràmits o també dels serveis informàtics. En aquest sentit, avui, i vinculat en aquest acord d'impulsar la compra pública estratègica d'innovació, s'ha aprovat també la guia de compra pública d'innovació. Es tracta d'un document que aporta totes les pautes i totes les recomanacions orientades a facilitar als òrgans de contractació la tasca d'incorporar la innovació en els procediments de licitació. En el govern, avui en el Consell de Govern, el vicepresident n'ha destacat també la modificació del Pla Nacional de Compra Pública d'Innovació, fixant-nos un nou objectiu per aquest 2020, que és la de destinar 20 milions d'euros al que és aquesta compra pública d'innovació. 20 milions d'euros és l'assoliment en compra pública d'innovació per aquest any 2020. Aquesta compra pública representa un canvi en la manera de gestionar la contractació pública. Per què? Doncs perquè suposarà noves oportunitats per a les empreses i alhora contribuirà al desenvolupament de la seva capacitat competitiva, alhora que dona també resposta a les necessitats i els reptes socioeconòmics del sector públic i també de la nostra societat. Avui també, en el marc del Consell de Govern, doncs hem aprovat el conveni per a suprimir el pas a nivell de Flaçà. Aquest conveni, que el subscriurà el Departament de Territori i Sostenibilitat conjuntament amb l'administrador d'infraestructures ferroviàries, ADIF, i l'Ajuntament de Flaçà, a la comarca del Gironès, i consistirà en la substitució del pas a nivell per dos passos inferiors, un per a vianants i un per a vehicles. Aquesta actuació ens permetrà millorar la seguretat de la mobilitat a Flaçà, així com la integració de la infraestructura ferroviària en l'entorn i la vialitat del municipi. Aquest conveni estableix que ADIF, que depèn del Ministeri de Foment, actualitzarà el projecte constructiu i executarà les obres valorades en 4,8 milions d'euros. La Generalitat en finançarà el 30% del pressupost fins a un import màxim de 1,4 milions d'euros, ADIF el 50% i l'Ajuntament de Flaçà n'aportarà la major part amb els terrenys necessaris amb un cost aproximat de 1 milió d'euros. I fins aquí doncs els acords que els hi volíem presentar avui de govern, i per tant doncs ara podríem començar amb el torn de preguntes. Sí. Sí, portaveu, bon dia, aquí darrere, a les cabines de ràdio. Sí. Volia demanar-li si han tingut oportunitat el govern de posar sobre la taula avui, coincidint amb el final del judici, quina és la resposta que creu com que l'executiu hauria de donar davant aquesta fi del judici. Se la pot concretar una miqueta, si us plau. Doncs bé, la veritat és que avui a govern doncs el que hem posat sobre la taula doncs és aquesta voluntat immediata doncs de que tan bon punt acabi el judici els presos puguin ser posats en llibertat, perquè estan en presó preventiva, s'acaba el judici i per tant doncs s'haurien de poder posar en llibertat els presos polítics. Aquest és l'objectiu que com a immediat que com a govern doncs ens plantegem, alhora que ens plantegem i esperem doncs que la sentència sigui absolutòria. A partir d'aquí doncs òbviament entrarem a treballar, i en aquest sentit doncs val a dir que el president Torra està fent aquesta roda de contactes amb les diferents representants tant de la societat civil com dels partits polítics per tal de mirar doncs en el cas de que no fos així quina resposta caldria donar, i estem treballant. Sí, consellera, vol aquí darrere també les ràdios. Seguint el fil de la companya, és a dir, el govern pensa fer algun moviment, alguna espècie d'aposta del que sigui abans de la sentència, o ho fieu tot a després de la sentència? Bé, repeteixo, i estem treballant amb aquest escenari de com hem d'actuar en els propers dies i en els propers mesos, i tot aquest treball passa per aquests contactes que està fent de manera bilateral el president Torra amb els diferents doncs actors de la societat civil i dels partits polítics, i a partir d'aquí doncs prendrem les decisions doncs oportunes un cop consultats tots els actors que creiem que calia consultar. Sí, perdó. Sí. Jo volia saber, consellera, si han valorat la no resposta de Sánchez a la missiva del president Torra. Gràcies.
Doncs bé, la veritat és que encara no hem rebut la resposta oficial per part doncs, del senyor Sánchez, de la petició de diàleg que va fer el president Torra, i en aquest sentit doncs, confiem que si finalment el senyor Sánchez és capaç doncs, de ser investit i crear i nomenar un govern, doncs serà el moment de que puguem seure'ns a dialogar. No entenem, i seguim dient-ho, ho va dir el president la setmana passada i aquí doncs ho reitero jo mateixa, doncs que entenem la necessitat de diàleg entre els dos governs, que no podem governar els uns d'esquena als altres, que cal recuperar aquell diàleg necessari i per tal de donar resposta política al que és un conflicte polític. I per tant, doncs, en això estem, esperant que el senyor Sánchez pugui ser capaç doncs, d'arribar a un acord d'investidura i per tant pugui també doncs, dissenyar el seu propi govern per tal de poder començar a seure'ns i a parlar més enllà doncs, de les escenificacions d'aquests dies que estem veient. Sí, també aquí darrere a les cabines. Vostè va dir que una possible aliança de Colau amb el PSC i amb els suports de Valls formava part d'una operació d'estat i que això es podia donar en altres ciutats. Segueix mantenint que hi ha una operació d'estat per evitar governs independentistes? I per altra banda, si ens pot aclarir sobre l'acord de reduir els envasos de plàstic d'un sol ús, perquè queden fora d'aquest acord els contractes de serveis de restauració i les màquines de vending en hospitals i en presons. Gràcies. Bé, pel que fa a aquesta darrera pregunta, doncs, perquè m'imagino que els sistemes de contractació doncs, tindran els seus procediments i que caldrà treballar-ho conjuntament com s'està fent i em consta amb els diferents departaments, en aquest cas, doncs, per exemple, el de Salut, per mirar de quina manera podem modificar aquesta contractació, però suposo que no és tan fàcil com el que podem fer des d'aquí directament, però l'objectiu i la voluntat és aquesta, d'acabar eliminant a tot arreu, també en els centres hospitalaris o en els centres penitenciaris, doncs aquesta utilització de plàstic d'un sol ús. I pel que fa a la meva resposta, doncs, bueno, primer també dir-los que de vegades per sistemes, per qüestions de seguretat i d'higiene a segons quins llocs és difícil de poder implementar certes mesures i per tant cal anar mesurant bé de quina manera es pot implementar perquè aquestes raons de seguretat i d'higiene també es contemplin i per tant doncs, això va més lent. I pel que fa doncs, a la meva observació, doncs, on te deia doncs, que un govern que deixava fora a la força guanyadora, que era en aquest cas Ernest Maragall, Esquerra Republicana a Barcelona, doncs era una operació d'estat, doncs certament partits com el PSC i Ciutadans doncs, ja van dir que donarien suport a tots aquells lideratges que no fossin independentistes o alternatives a governs independentistes i per tant sí, reitero que és una operació d'estat. Sí, no sé si hi ha alguna pregunta més. No? Doncs moltíssimes gràcies. En castellano. Ah, d'acord. Sí, en castellano yo quería decirle que ayer usted en una entrevista en el Punt Avui ya comentó, hablaba de dar una respuesta a si Colau sería investida como alcaldesa en la ciudad de Barcelona. Exactamente, cuando habla usted de dar una respuesta, ¿a qué se refiere concretamente? ¿A hacer más movilizaciones? Habla de dar una respuesta de país. Miri, jo aquí a la roda de premsa, en el torn de les preguntes en castellà, el que es fa habitualment en aquesta sala doncs, és explicar i repetir allò que s'ha preguntat en català, no fer dues rodes de premsa paral·leles. Jo el que els demanaria és que en el torn de preguntes en castellà es limitin a tot allò que s'ha preguntat en català i en tot cas, si volen fer altre tipus de qüestions, doncs les fan primer en català i després les repetim en castellà. Això sempre ha estat una norma, vostès les coneixen perfectament i per tant jo els demanaria que ensenyéssim aquestes normes que hi havia ja en aquestes sales. Perdona, jo crec que podem preguntar lo que podem preguntar allò que s'ha parlat en català i vostè ara no tenia el torn. Si quieres, lo preguntamos en el turno de català, no hay pregunta, doncs, no hay problema. Es que también le han preguntado por la operación de Estado también que ha hablado de Colau. Doncs si vol li repeteixo la resposta que he fet pel que fa referència a l'operació d'Estat. Simplemente le hemos contextualizarlo para formularlo de otra manera en castellano. Creo que es similar a la pregunta que le han hecho en catalán. Doncs jo ja li contesto el que m'han preguntat en català, jo li responc en castellà, que sí, efectivament és una
es una operación de Estado, una operación de Estado en la que dos partidos políticos, como son el PSOE y Ciudadanos, pues ya dijeron en su día que apartarían, en la medida que fuera posible, a cualquier formación independentista para evitar cualquier alcaldía independentista. Y en este sentido sí es lo que ha pasado en Barcelona. Perdone, quería puntualizar que las preguntas que se hacen en castellano no son una mera repetición. También tenemos derecho a preguntar lo que consideremos oportuno. A les normes d'aquesta sala, si vostè no les coneix, li explicarem, però són aquestes, ho han estat sempre, i per tant jo li agrairia que es remetés el que els hi he comentat. En castellà fem allò que s'ha fet prèviament en català en els 10 minuts finals de la roda de premsa. Bueno, yo le vuelvo o le pregunto si cree que Colau no es legítima para ser alcaldesa y si considera que lo que está pasando, por ejemplo, en Lleida o en Tarragona con Comunes y Esquerra no es legítimo, que sería lo mismo que pasaría aquí. Jo mai he posat en dubte la legitimitat de cap formació política en el moment en què és votada pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Jo no he posat en cap moment en dubte la legitimitat política de ningú. Jo no he posat en dubte en ningú moment la legitimitat política de nadie. Jo lo que he dicho es que aquí hay una operación de Estado para evitar que en la capital de Catalunya, que es Barcelona, gobierne la fuerza que ha ganado las elecciones, que es Esquerra Republicana, y por tanto tener un alcalde independentista, al igual que hace 4 años... cuando la señora Colau ganó las elecciones y tampoco tenía ninguna mayoría, se respetó el que fuera la fuerza más votada. ¿Y hay una operación de Estado, por tanto, de la Generalitat en el caso de Tarragona o en el caso... La Generalitat no té res a veure amb els pactes postelectorals, això informis bé, són els partits polítics. Però no sé si hi ha alguna pregunta... No, és que ja li he... La gent tindria, entonces, també una resposta en Lleida o en Tarragona... Con lo que ha sido diferente lo que ha salido el resultado y el gobierno que se va a formar, ganó el PSC o empataron con Esquerra y ahora sin embargo Esquerra y los comunes se van a unir. ¿Eso le parece bien? ¿Le parece mal? A mi em sembla que en aquest cas doncs, l'autonomia local doncs, és la que és, i en aquest sentit jo sempre sóc de les persones que demana que respecti la força més votada, i en aquest sentit, més enllà d'això, doncs, no opinaré d'aquestes altres coses perquè no em pertoca aquí, que estic com a govern, estic donant la roda de premsa com a govern i donant explicacions del que és el que s'ha parlat en el Consell de Govern i no de les posicionaments de partit. Jo sempre he dit que aquí no venia a parlar com a partit, sinó com a govern. Sí, però ha dit... De veritat, ja li he contestat, bueno. Si us plau, ja li he contestat. Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta més. Bueno. Sí. Sí. Un parell de preguntes, bueno, de fet són 3 o 4. Jo li pregunto, primera, com es combina la lluita contra la corrupció amb el fet que hagin deixat sortir d'Oriol Pujol Ferrissola, fins i tot en contra del criteri del jutge de vigilància penitenciària? Segona pregunta, com es combina la lluita contra els plàstics d'un sol ús amb tot el tema dels llaços grocs? Jo ja entenc que ha d'haver-hi alguna forma... Ja veig que la pregunta no li agrada. En fi... Bueno, ni m'agrada ni em deixa d'agradar, és que em sembla fora de lloc totalment la seva pregunta. Si em deixa acabar la pregunta, potser podrà acabar de contestar. Ja entenc que ha d'haver-hi alguna forma de protesta, però no sé si es podria utilitzar algun material més reciclable, com paper o alguna cosa així. I tercera pregunta, o quarta, és sobre el tema dels Mossos. És evident que el senyor Eugeni Sallent l'han promocionat o ha ascendit a cap dels Mossos d'Esquadra. Sembla més aviat més pel seu perfil ideològic que no pas pel seu perfil professional, perquè va ascendir a comissari, el mateix dia ascendir a comissari en cap, no tenia experiència prèvia en divisions territorials ni en comissaries generals. Aquest senyor està preparat per ser comandament dels Mossos d'Esquadra? És a dir, si els Mossos d'Esquadra pateixen una crisi important, per exemple, Déu no vulgui, bé, jo sóc agnòstic, però crec que l'expressió serveix, com els atemptats de les Rambles o Cambrils, aquest senyor estarà a l'alçada de les circumstàncies? Perdoni, perquè si no ho està, els responsables serà no només ell per haver acceptat, sinó el president de la Generalitat, vostè aquí per donar la cara, el conseller d'Interior Miquel Buch per proposar-lo, Brauli Duart, el número 2 d'Interior, suposo, per ratificar-lo, i fins i tot el director general dels Mossos d'Esquadra, Andreu Martínez. A veure, pel que fa referència al senyor Oriol Pujol, doncs la consellera Capella em fa l'efecte que va donar perfectament totes les explicacions del que havia estat i per tant doncs no cal dir res més enllà de que ha estat una decisió judicial, com també del propi centre penitenciari, de la direcció del centre penitenciari, seguint els mecanismes establerts per qualsevol
pres que hi hagi a casa nostra, a Catalunya. Per tant, no hi ha hagut cap cosa diferent al que doncs, es fa habitualment amb els presos comuns. I, per tant, aquí res a dir. Pel que fa als llaços grocs, recordar-li que és una iniciativa privada i que, per tant, doncs, avui el que estem aquí donant són acords de govern. En aquests acords de govern nosaltres no hem explicat fins a on era l'abast i, per tant, això és una iniciativa privada. I permeti'm que li digui, referent als Mossos, doncs, que nosaltres no qüestionem ni la professionalitat del cos ni la dels seus comandaments i, per tant, doncs, repeteixo, la feina està ben feta, els nomenaments estan ben fets i aquí no qüestionem ni la professionalitat del cos de Mossos ni la dels seus comandaments. Sí. Sí, gràcies. És que em creia que ja havíem acabat el torn en català. No. No. Ah, d'acord, no, és que com que havia... Seguim. És que jo d'acord, endavant, si us plau. Jo parlo en català sempre. Ja ho sé. I si convé també parlo en castellà. No, que jo també, cap problema. Jo faig les dues coses. Bueno, dit això, aquesta setmana hi ha el judici, vostès participaran en el Tribunal Suprem, vostès o és del govern... O com a públic. Com a públic, consellers, que el president de la Generalitat i diversos consellers... Aleshores, el que li vull preguntar és si vostès creuen des del govern de la Generalitat que la sentència ja està dictada. És a dir, aquesta setmana, demà o dijous, el jutge Marchena dirà el vist per sentència i jo li pregunto si el govern de la Generalitat creu, a hores d'ara, que aquesta sentència està ja feta i dictada. I després li preguntaré que si creuen que està dictada, doncs, i ens diu que estan treballant en coordinar tota una sèrie d'accions i de respostes, com és que no ho tenen enllestit, no? Per tant, primera pregunta, la sentència està dictada per vostès, pel govern de la Generalitat, i segona, aquesta coordinació de quina manera seria? Gràcies. Doncs bé, de fet, jo no puc contestar si crec o no crec que la sentència està dictada. El que em puc basar doncs, és amb els fets que s'estan produint aquests darrers dies, no? I per tant doncs, jo no puc pensar el que passarà o el que deixarà de passar perquè jo no vull pensar que hi hagi una sentència que ja estigui escrita abans de la finalització del judici. És que seria ja... Bé, seria gravíssim, no?, que arribéssim a plantejar-nos aquests fets com a una normalitat. Jo encara em nego a que aquesta normalitat sigui així. I per tant, el que jo li puc dir és senzillament els fets que s'estan esdevenint i que, doncs, a tenor del que ha exposat la Fiscalia aquests darrers dies amb les seves conclusions finals, doncs penso que aquest judici de poc haurà servit perquè, malgrat totes aquestes proves i evidències doncs, que s'han anat durant aquests mesos que ha durat el judici, posant a sobre la taula doncs, que desmuntaven, penso, de manera claríssima el relat fictici que s'havia generat al voltant de la rebel·lió i de la sedició, doncs bé, aquesta és l'única evidència que tenim en aquests moments sobre la taula, però d'això a pensar que la sentència està escrita, doncs jo vull contestar-li que penso que no. Sí, consellera. Vostè ha fet referència ara mateix d'aquests contactes que està mantenint el president Torra, ara mateix s'ha reunit amb Esquerra Republicana, la setmana passada es va reunir amb les entitats d'Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana. Després de la reunió, Elisenda Pelosier va dir que la millor resposta que es podria donar a una sentència, sobretot si és condemnatòria, seria fer la independència. En tot cas, tant Òmnium com l'Assemblea van instar el president de la Generalitat, el president Torra, a refer la unitat estratègica de l'independentisme. És aquesta la solució? És aquesta la via que està explorant el president de la Generalitat? I de fet és el que també ha manifestat el propi president Torra quan va anunciar que iniciaria aquesta roda de contactes tant amb la societat civil com els partits polítics, no? Doncs de buscar aquesta unitat estratègica compartida de cara als propers mesos, més enllà del que pugui ser la sentència, no? Jo crec que aquesta és la finalitat d'aquestes trobades i per tant doncs en punt acabin doncs ja el president mateix doncs ja ho explicarà. Sí, consellera, respecte de la qüestió de Barcelona, tres preguntes. Vostè va dir que si l'Ada Colau acabava sent l'alcaldessa calia una resposta de país. Això què vol dir? Quin paper jugarà la Generalitat en aquesta resposta de país per la que vostè aboga?
Dos, de veritat pensa que uns acords a Barcelona a favor de Colau són una operació d'estat i uns acords a Tarragona a favor d'Esquerra Republicana és poder local i és autonomia local? Perquè no acaba d'allò. I per últim, si vostè està a favor de que governi la llista més votada, també està a favor de que governi la llista més votada a Castelldefels o a Badalona? Mira, jo pel que fa referència a les meves declaracions i per tant doncs, en el fet de la resposta de país, li diré que això ho he fet en tant que dirigent d'un partit polític, aquí estic avui en nom del govern per tal de donar resposta a allò que s'ha parlat i s'ha debatut en l'àmbit del Consell de Govern i per tant doncs, el que pugui ser com a partit polític la meva opinió doncs, crec que hi ha en altres àmbits on la pugui expressar i no ha de ser qui en la roda de premsa de govern i per tant doncs, en aquest sentit només dir-li que la Generalitat en el tema de Barcelona no hi té cap paper, que és un tema de partits polítics i és en aquest sentit que jo estava opinant en aquell mitjà de comunicació. I pel que fa referència doncs, a si Barcelona, a diferència d'altres capitals catalanes, doncs és una operació d'estat, doncs recordar que Barcelona és la capital de Catalunya i per tant sí que penso que el pes en aquesta ciutat de que hi hagi o no hi hagi un govern independentista canvia la visió del país pel lideratge que té Barcelona en el món i per tant sí que penso que és una operació d'estat compartit amb d'altres membres del govern que també ho han manifestat en d'altres àmbits públicament. Perdoni, i el tema de la llista més votada? Jo ja ho he dit abans, però això és una opinió personal i per tant no em faci repetir les opinions personals. Jo sóc del parer doncs, que respectar la llista més votada o mirar d'implementar un altre sistema doncs, de doble volta com hi ha en d'altres països per tal de que la ciutadania acabi definint en segona volta qui és qui ha de governar les ciutats doncs seria per mi un avançament democràtic en aquest sentit. No? Però bé, en tot cas, repeteixo, això no s'ha parlat aquí a govern. Perdó. No hem acabat encara. Greu. No passa res. Pel que fa a la Junta Electoral Central, hi ha una obligació a tots els regidors de l'Ajuntament que aquí a Catalunya han de prometre la Constitució, han de jurar la Constitució. I pel que fa a l'Associació de Municipis, també ha de fer una jura a la Constitució que pensa que és un model adequat. Bé, a nosaltres el que ens sembla doncs, una mica doncs, ja surrealista doncs, és que la Junta Electoral Central entri en aquestes maneres de prometre o jurar el càrrec. No? Per tant, penso que hi ha diferents fórmules, totes elles vàlides, i en aquest sentit respectar doncs, el que és el sentir de cada regidor o regidora d'aquest país de Catalunya a l'hora de prendre possessió del seu càrrec com a alcalde o com a regidor o com a regidora. En català hi ha alguna pregunta més? Jo una reflexió molt ràpida. Des de fa temps que sovintejo aquesta sala de premsa i no recordo que hi hagués aquest acord explícit que vostè ha explicat abans pel que fa a les preguntes, que no es poguessin fer preguntes originals en castellà. Només demanar-li des de quan existeix aquest acord explícit perquè no es pugui preguntar originalment en castellà i d'altra banda no entenc com és possible que no respongui una pregunta en castellà fins que no s'hagi format en català, com si passés a l'inrevés. Li volia fer aquesta reflexió perquè no he entès molt bé el que ha passat fa una doncs estona. Jo, vostè segurament ha estat abans que jo en aquesta sala de premsa perquè jo fa tot just 2 mesos i escaig que hi sóc i que estic de consellera de la presidència i de portaveu del govern i jo, per tant, doncs, a mi és el que se m'ha traslladat des de la meva equip. El que li puc dir és que sí, clar que es pot preguntar en castellà sempre, però en el que és el marc de la roda de premsa i no en els 10 minuts finals de la roda de premsa, en els que sí específicament i per tradició en aquesta sala, doncs es repetia tot allò que abans s'havia explicat prèviament en català per tal de que les televisions o ràdios doncs, de llengua no catalana doncs, poguessin també doncs, bé, passar la notícia. I això sempre es feia doncs, esperant els 10 minuts finals de la roda de premsa. Perdó,
Llevo bastante tiempo viniendo y pregunto en la parte de castellano lo que considero oportuno porque he estado esperando hasta el final. Muy bien. Entonces, preguntaré en el turno de castellano e insisto, no venimos a repetir la parte en castellano, sino a preguntar lo que consideremos oportuno en el idioma oportuno, si le parece bien. Le quería preguntar por el tema de la Junta Electoral Central, ¿qué le parece? Si le parece bien o mal esta decisión que han tomado. Doncs gràcies, ho acabo de respondre precisament en català, això que vostè m'està demanant, i per tant doncs, dir-li que en aquest sentit, en este sentido, nosotros consideramos que cualquier concejal, concejala, o alcalde o alcaldesa puede prometer o jurar el cargo con la fórmula que le parezca más conveniente o más acorde pues, a sus ideales y a sus convicciones. Pero será o no legítimo, me refiero a la Junta Electoral Central ha dicho que va a vigilar y si no lo acatan expresamente, no. Bueno, ya nos parece pues que la Junta Electoral Central, pues no sé si se sobrepasa en sus funciones, pero en todo caso yo soy de la opinión de que cualquier concejal o alcalde o alcaldesa pues pueden jurar o prometer el cargo con la fórmula que les sea más oportuna para ellos. Faltaría más. Sí. Sí. Le quería, bueno, insistir en el tema de Barcelona, que me sigue sin quedar claro, y aquí le parezca mal el que con los comunes pacten con el PSC, pero sin embargo en Tarragona y en Lleida le parece bien que los comunes y Esquerra saquen al PSC, que ha sido los más votados o que han empatado, que es una situación muy similar aquí en Barcelona. Yo no he dicho que me parezca ni mal ni bien, sencillamente he dicho que lo de Barcelona es una operación de Estado, entendiendo que Barcelona es la capital de Cataluña y es diferente a otras capitales en las que puede haber diferentes pactos post-elecciones, ¿no? Por lo tanto, cuando se trata de la capital de Cataluña, que es Barcelona, y por tanto lo mediático que es del gobierno de Barcelona, sí me parece una opinión de Estado, teniendo en cuenta que partidos como el PSOE o Ciudadanos, que son los que dan apoyo a la señora Colau a la hora de poder ser investida alcaldesa, si finalmente se acaba consolidando este pacto, repito, si finalmente se acaba consolidando este pacto, pues sí, son formaciones políticas que han dicho que su voluntad es la de evitar que haya gobiernos independentistas pues en la mayor, allí donde lo puedan evitar. Tarragona y Lleida entonces no es un pacto ni es nada, o sea, es ahí sí. Son pactos obviamente postelectorales, ya se lo he dicho antes, que no me parecen ni mal ni bien, como también le he dicho que ni me parecen mal ni bien el pacto en Barcelona, lo que a diferencia de Barcelona, que es la capital de Cataluña, hay distintas capitales de comarca o de provincias, pues sin el mismo peso específico en los que se producen otras alternativas. Sí, señora Budó, usted aprovecho porque ya que le han preguntado en catalán esa pregunta de que quería dar una respuesta de país si Ada Colau sería investida, ¿no? Como alcaldesa de Barcelona, le pregunto en castellano, al hilo de ese contexto, exactamente a qué se refiere cuando habla de dar una respuesta de país, si se refiere a movilizaciones, para que concretice un poco más, ya que también se nos está permitido hacer preguntas en castellano. Pues al igual que he respondido en catalán, decirle que en esta parte de la intervención de mi entrevista, yo no estaba hablando como portavoz del gobierno, sino como parte de la dirección de un partido político y por lo tanto aquí no quiero posicionarme como partido político porque aquí estamos explicando los acuerdos que se han tomado en el Consell de Govern y por lo tanto pues no puedo contestar aquí hoy esta pregunta. Señora Budó, no sé si puedo hacerle otra pregunta en castellano sobre los Mossos de Escuadra. No sé si están preparando los Mossos de Escuadra para un enfrentamiento con el Estado, con la Guardia Civil. Lo digo porque han nombrado a un jefe de marcado carácter independentista, han creado una área de seguridad del presidente de escoltas al margen de la propia estructura, de 152, creo, agentes, no sé si son muchos. Es decir, no sé si su intención es esperar la sentencia y, en cierta manera, no sé, entrincherarse en Palau. Es decir, ¿ustedes acatarán la sentencia? ¿Ustedes acatan la legalidad constitucional española? ¿O están preparando los Mossos para un, no sé, un hipotético enfrentamiento, conflicto, etcétera? Mire, perdone, però és que em sembla aquesta pregunta del tot surrealista si pretén que li contesti aquí això. Jo l'únic que li diré és que el desplegament del cos de Mossos s'està duent a terme, que hi haurà una nova promoció de Mossos, de 750 Mossos, per tal de seguir garantint i millorant la seguretat a casa nostra, als nostres municipis, a les nostres ciutats i per
Per tant, doncs, tot el que formi part de la nova promoció, de la nova reestructuració i de la nova reorganització dels Mossos d'Esquadra és el que venim aquí a explicar, és el que estem fent i el que està fent i liderant en aquest sentit el conseller Buch al capdavant de la seva conselleria. Me tranquil·liza. Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta, moltes gràcies a tots i a totes i molt bon dia.